Urgellesa, penso que. Com li diuen? Promo Urgellesa. Urgellesa? Sí. Però alguna cosa d'hamburgada o així? No, no ho he dit mai. Hamburgada no. A Rasquera com li diuen? No ho sé. Quan se fot la boira damunt del burgar. Li diuen d'una manera. Jo aquesta que he dit jo, Urgellesa, sí. Que és la que... Em penso que és la que gela. No? La feta, sí, aquesta. Del Monegret, cap allà dalt, no? A Melica. Sí. I de Melica a la cuna. Melica a Coll de Monetze. A Coll de Monetze. A Coll de Monetze. I un mas del Monegret... Va caure, sí, va caure. Va caure el mas que estava damunt del corral. I l'amo va ficar una màquina, ho va netejar tot, hasta el corral, i tot que volia fer un xalet. I ara s'ha vingut, ara és un... s'ha tornat a vendre, ara. Va comprar un de Barcelona i ara s'ha tornat a vendre. Un alemà, penso que és alemà o anglès. Bueno, Sabrina, fins a la propera. Sí.